a la sanitat, què representa, si no, la incorporació d'en Corbacho a les llistes del PSC? Jo crec que representa l'expressió de la seva ànima més conservadora. Sí, de l'ànima més conservadora, la dels socialistes que no li tremolen les cames a l'hora de retallar drets als que menys tenen, i és l'expressió, a més, de la política més neoliberal, de la de retallada de drets, de la pitjor política del govern Zapatero, i la de la política on els socialistes s'entenen a la perfecció amb Convergència i Unió per retallar drets. Això és el que representa en Corbacho. I això és el que ha representat també el paper de Convergència i Unió al Congrés dels Diputats. I lamentablement no acaben aquí. De la dreta, que les ha encarnat a la perfecció el ministre Corbacho, l'actual candidat del PSC. I el que em preocupa és el que representa, el que significa, el que expressa el retorn d'en Corbacho a Catalunya. Per fer què? Aquestes possibles enteses amb Convergència i Unió per fer polítiques de dretes? Doncs bé, jo crec que la gent d'esquerres, i especialment la gent d'iniciativa, direm que no a tot això. I el que és preocupant és que en Corbacho representa aquesta sociovergència de fets, de política de fets que retalla drets socials com mai i que van més lluny del que s'ha anat mai amb aquestes retallades. I el que expressa és la possibilitat, per què no, d'intentar-ho reproduir a Catalunya. D'una manera, tenim un full de ruta i una proposta prou potent. Compleixin vostès tot l'Estatut, fil per randa, no s'esperin a després de les eleccions com pretenen. Reformin la Constitució, perquè és veritat que el Constitucional el que ha fet és trencar el pacte constitucional i si això es bloqueja, una consulta, però no per partir el país en dos i d'aquí 4 dies com planteja Esquerra, no. Una consulta per forçar les coses a canviar i òbviament amb un model federal, perquè entenem nosaltres òbviament que aquesta és la proposta que el que fa és que tothom s'identifiqui en el país de forma molt transversal, des de la gent que vol anar molt lluny a la gent que simplement el que no accepta és aquest xantatge.